Benvinguts a la Brama. Tant en Tomàs com jo, com a Bifree, estem contentíssims i superagraïts de que ens feu suport, de que ens recolzeu en aquesta iniciativa, en aquesta gran aventura pel Pirineu Oriental de 3 dies. Tindrem Ribes de Freser com a centre neuràlgic de la Brama. En el seu pavelló serà on farem tant el check-in com 2 de les 3 sortides diàries, és on hi haurà cada arribada, farem el sopar, si el teniu contractat, el briefing i l'entrega de premis cada vespre. Així que som-hi, anem amb la informació general de la cursa, 4 pinzellades que us ajudaran a sobreviure aquest gran cap de setmana. Comencem amb la informació. Ja vau rebre per correu el Racebook, també el tindreu a la bossa del corredor. El Racebook és allà on teniu tota la informació que necessiteu. Teniu els mapes de les etapes, teniu mapa de situació, teniu els perfils i alguns consells també nutricionals i de podologia. També utilitzarem molt el mailing i el Telegram. Són 2 vies de comunicació que són molt àgils per nosaltres, així que us demanaríem que estigueu atents tant en els mails que us enviem com, si no ho heu fet ja, doncs entrar en el canal de Telegram Brama 2023. És molt important que el dorsal el porteu sempre a davant i ben visible. Això ens facilitarà molt la feina, tant als controls com a la resta de persones involucrades amb la cursa. També us hem donat, amb el pack de benvinguda, on hi teniu el dorsal, teniu un xip amb una brida. Això us heu d'enganxar en alguna part visible de la motxilla, sempre a l'exterior, perquè els punts de control necessitaran llegir-los. Llavors, és molt important que aquestes 2 coses sempre estiguin visibles. Tots els participants de la Brama tindreu un tracker que permetrà tant a nosaltres com als vostres familiars o amics seguir-vos online, seguir el transcurs de l'etapa. És molt important que aquest tracker, perquè tingui senyal, el porteu sempre a la part superior de la vostra motxilla, així pot rebre més clarament la senyal. És veritat també que hi ha zones en les que la senyal es perd i potser el tracker es queda parat allà, però quan torna a recuperar la cobertura marca tot el recorregut que s'ha fet. També, pel bé de la bateria, que pugui durar aquests 3 dies, és molt important tant que l'encengueu, òbviament, al principi de l'etapa, com que el pareu un cop finalitzeu l'etapa, i també que penseu que un cop acabada la cursa, el diumenge ens l'heu de retornar. Els canvis de distància estan permesos. El que us demanem és que ens ho comuniqueu amb antelació, bé sigui en persona o per mail, perquè nosaltres en aquell moment us haurem de canviar el número de dorsal i també canviar el xip. Llavors, no hi ha cap problema, seguireu sent, si acabeu, finishers de la distància més curta que estigueu corrent, però sobretot ens heu de comunicar en el moment en què ho decidiu. Els abandonaments, en cas que arribi aquest moment, s'han de fer sempre que sigui possible en un avituallament pel bé de poder evacuar la persona que decideixi abandonar. Nosaltres permetem que el dia següent, si voleu, encara que no hagueu finalitzat aquella etapa, pugueu sortir a córrer fent la mateixa distància a la que estigueu inscrits o bé una distància més curta. No sereu considerats finishers com a tal, però sí que us permetem seguir gaudint d'aquesta experiència. En el pack del corredor us donarem també una bosseta, que ja és típica en les nostres curses. Aquesta bossa hi enganxareu el vostre número de dorsal, us donarem ja una etiqueta per fer-ho, i serà la bosseta que ens podreu donar a l'inici de l'etapa, amb aquelles coses que vosaltres vulgueu trobar just quan acabeu l'etapa, d'acord? Aquesta bosseta la trobareu a la línia de meta, podeu posar un recuperador o unes sabates, alguna samarreta, el que vulgueu. És una bosseta petita, però hi podeu tenir tot allò que vulgueu tenir a mà un cop acabada l'etapa.
En aquest pack de benvinguda també hi trobareu un got reutilitzable. És important que aquest got, per exemple, el tingueu a la bossa que us comentava fa un moment, perquè serà l'únic got que podreu utilitzar a la línia de meta per a tot l'avituallament, és a dir, per la cervesa, per l'isotònic, per la beguda que vosaltres trieu, sempre utilitzareu aquest got que ja portarà al vostre dorsal escrit. Com ja sabeu, la brama està marcada, les 3 etapes estan marcades, tant amb cintes com amb banderetes, però sí que creiem que és molt important que porteu els tracks descarregats en el vostre rellotge o en el vostre mòbil, on sigui, perquè sí que és veritat que estem en un entorn natural, un entorn on hi passa gent, i podem ser víctimes d'algun desmarcatge en algun moment, o bé en cas de que baixi la boira i potser no puguem veure bé les cintes, sempre és important tenir aquest punt de seguretat que ens ofereixen els rellotges amb els tracks. I finalment, ja abans de començar el briefing de la primera etapa, comentar-vos una mica com nosaltres solem donar la informació de la tecnicitat o de la velocitat a la que podreu avançar en les etapes. Com veureu, tant els mapes com els perfils durant el recorregut tenen uns colors. Són els colors que podeu trobar també a les pistes d'esquí. Per exemple, en el cas de trobar una pista forestal o una carretera asfaltada, tindreu el color verd, el color blau serà per camins amples, fàcils, on no sigui molt difícil avançar. El vermell ja el destinem a corriols o a zones on el córrer o el caminar sigui una mica més lent. I finalment tenim algun tram negre que el reservem per aquelles zones que ja sabem que poden ser perilloses o on l'avançament sigui bastant lent. I bé, això és tot pel briefing una mica general d'informació de la brama, i ara som-hi amb en Tomàs amb el briefing de la primera etapa. Bé, després de la introducció d'en Jordi, jo us faré una mica el briefing tècnic de la primera etapa, una mica explicar el tipus de terreny que us trobareu. És una etapa de 25 quilòmetres i 1.700 metres de desnivell positiu. Comencem sortint del pavelló, els primers 500 metres pels carrers de Ribes de Freser, fins a creuar la carretera, i allà us trobareu amb una pujada de 350 metres de desnivell, en 1,5 quilòmetres aproximadament, fins a arribar a l'ermita de Sant Antoni, que de pujada no la veureu, però després, quan torneu de tota l'etapa per fer aquest tram de baixada, sí que hi passareu per davant. A partir d'aquí, una baixadeta per mig de bosc, fins a arribar al riu, el que seguireu per un camí fins a Planoles, on trobareu el primer avituallament. Quan arribeu a la carretera voldrà dir que ja esteu arribant a aquest primer avituallament, que està al quilòmetre 8, aproximadament. I de l'avituallament sortireu seguint la carretera. Una carretera, fareu un parell de corbes i aquí trencareu a la dreta per un camí també facilet, de baixada, en el primer tram. I aquí heu d'estar atents perquè just en aquest punt és on trenqueu a mà esquerra per deixar el recorregut de la llarga que segueix recte per aquest camí. Aquí vosaltres trencareu i agafeu una pujada d'un quilòmetre vertical que teniu fins al cim de la Covil. És un quilòmetre vertical enmig de bosc, tot per camins, i a mesura que aneu pujant aquest bosc es va obrint i la pista es va obrint, fins a arribar a un coll, que és on trobareu els corredors de l'As-100 que s'uneixen a vosaltres. Per tant, pujareu junts al tram final fins a la Covil, i de la Covil una baixada, primer un tram per la cresta i després trenqueu a mà esquerra per un prat en el qual es baixa gairebé directament, com pugueu, cap al refugi, on trobareu aquest segon avituallament. Un segon avituallament que està al quilòmetre 15, aquest tram, aquest quilòmetre vertical ha sigut d'uns 7 quilòmetres des de l'anterior, des del primer avituallament, i d'aquí a meta teniu 10 quilòmetres i el primer tram sortiu de l'avituallament per la pista. Feu uns 4 quilòmetres per pista i després hi ha un parell de punts en què per un corriol pots retallar les corbes de la pista fins que aneu baixant i arribareu a Campelles. De Campelles creuareu el poble per un carrer i després per una pista arribareu fins a l'ermita de Sant Antoni, que hi hem passat al matí,
i d'aquí a meta doncs ja seguiu pel mateix camí que heu pujat a la sortida. I res, esperem que tingueu molta sort en aquesta primera etapa.